i molt bones! Ja torno de nou a estar per aquí. Avui vinc amb un nou vídeo de teoria relacionat amb el nostre protagonista. La deducció a exposar es basa en la quarta marxa, així que si us interessa no dubteu en quedar-vos. Tot va començar quan en Rayleigh i en Luffy van anar a l'illa Rusukaina, on el segon de bord de l'Oro Jackson va instruir a l'aprenent a capità a desenvolupar les seves capacitats tant en força voluntat com de la fruita a posseir. Allà hi van romandre durant 2 anys, un total de 730 dies, una illa totalment prehistòrica, on antigament havia estat habitada, però a causa dels seus durs climes i estacions van tenir la necessitat de marxar. No obstant, hi seguien perdurant les bèsties, amb un nombre superior de 500 espècies en tota la zona. Durant l'estància, en Luffy tenia que sobreviure dia rere dia a unes circumstàncies molt extremes, exprimint i obligant-se a superar els seus límits físics i psicològics. Un cop finalitzada l'estància, van poder veure en ell un creixement de poder increïble, amb un total domini dels 3 hakis i una nova marxa, coneguda com a Gear 4. Aquesta marxa no la catalogo ben bé com a marxa. I sí, molts em direu de què estic parlant. El que us vull fer entendre és que més que una marxa, és o serà el nou estat base de la lluita. Luffy, per sobreviure al nou món, necessitava un poder que li pogués permetre encarar i guanyar els pirates d'aquells mars, i Rayleigh li va ensenyar com fer-ho. Com molts us haureu fixat, aquesta marxa modela i adopta diverses formes depenent de les circumstàncies o enemic a enfrontar. Des de que se'ns l'ha donat a conèixer, l'hem pogut veure en diverses formes, com el Bondsman, el Tagman i l'Snakeman. Tornant altre cop en l'origen de la teoria, vull fer èmfasi en l'illa en el que el va fer créixer, on hi convivien més de 500 espècies. Però no sé si Oda i Toei Animation els hi feia mandra ser més creatius o tot el contrari, volent-nos marcar un guinyo dels animals en què Luffy s'ha anat basant des de llavors. En l'enfrontament entre el nostre capità i Howdy Jones van veure el Gomu Gomu no Elephant Gun, en el de Caesar Clown el Grizzly Magnum, a The Rosa el Gomu Gomu Kong, el King Kong, Rhino Schneider, el Culverin i també un inventat per mi, el Tortoise, en el que Luffy encongeix el seu coll i cap endins del seu cos i finalment surt disparat provocant un bon cop, recobert de haki d'armadura. Ja repassant això últim explicat, podem dir que Luffy s'ha basat en diversos animals, com l'elefant, el goril·la, el rinoceront, la serp, la tortuga i l'os. I si visualitzem de nou les imatges de l'illa i de les feres que hi han fet aparició, podem concretar que ens falta veure el cocodril, el lleó, el tigre i l'hipopòtam. Així que si la meva teoria acaba sent certa, trobarem almenys 4 atacs més basats en aquests animals. Ara bé, no sé pas si seran amb les formes vistes fins ara o en una de nova. Ja donant peu al final de la teoria, vull afegir que hem pogut observar un increment de força, rebot i rapidesa en la forma Bondsman, defensa i absorció de colpejos amb la forma Tagman i elasticitat longitudinal en l'Snakeman. Totes aquestes propietats són característiques de les qualitats físiques bàsiques, anomenades també en el vídeo de Fruita Zoan, Logia i Paramecia, on us el deixo aquí dalt per si us pot interessar. Però a la vegada també podem observar les qualitats de les propietats de la matèria. Si algú no les assimila a hores d'ara, us les anomeno breument. Comencem. Densitat, relaciona la massa que té un cos amb el volum que ocupa. Conductivitat, capacitat per deixar passar l'electricitat o transmetre el calor. Duresa, resistència que té un material a ser ratllat. Resistència, és la capacitat que té un material de suportar un esforç sense trencar-se o deformar-se. Elasticitat, material que pot recuperar la seva forma inicial després de ser modelat. I falten 2 més, el calor i la transparència. Ben bé, no sabria com enfocar-los, però si tingués que defensar-los, m'arriscaria a dir que el calor pot tenir que veure amb el haki o amb les propietats de la fricció. Podem permetre al nostre protagonista aplicar aquesta llei de manera més àmplia creant foc i explosions en qualsevol part del seu cos. En segon cas, tenim la transparència. Fa ben poc se'ns va ensenyar la nova forma. Molts teoritzàvem que podria obtenir una capacitat semblant al Camie, on Luffy seria capaç d'adoptar una forma que vista des de diferents punts el faria ser invisible. No sé com s'ho farà Oda Sensei, però com sempre ens deixarà a tots captivats. I fins aquí la teoria d'avui. Espero que t'hagi agradat. Si ha sigut així, agrairia molt un like, ja que motiva molt saber que el que aporto agrada a la gent com per donar suport a aquest manga en català. Si vols deixar també un comentari positiu o instructiu, benvingut sigui. Jo sóc Capità Lucy i fins una altra. Adeu!